Bon dia, aquí en Joan i Antoni. Avui farem representacions d'acudits. Donarem la benvinguda als dos mallorquinos nous, Que són en Marc Duran Rei i en Miquel Timoner Baquer. Vaja, quina sortida. Espera. I en Timó? Oh, no anava tu. Que suposo que sí. Miquel? Uau. Vaja, quin Timo. Advertència. Els advertim que algunes de les següents sobrades són molt difícils d'entendre. Esperam que les vostres ments puguin suportar tal descàrrega de tonteria pura. Gràcies. Doctor, no respon. Apliqui 300 volts. Fora! Vale, ja me'n vaig. Concurs de rieres! ¡Arriba los atracos! ¡Esto es una mano! ¡Arriba las manos! ¡Esto es un atraco! És broma! Poma! Espera! Para! No me mientas, herramientas. ¡No te miento, pimiento! Joan Cabré te está siguiendo. Sí, demana uns rollitos, un guantufito, el que sigui. Vale. Hola, volia demanar un xines per menjar? Sí, un xines, Sí, no sé. Va bé. Ja venim. Molt bé. Chino. ¡He encontrado abierto! ¡Chino para comer! ¡Oh, sí, chino! Tío, lo complicat l'examen de xino, eh? Sí, de matemáticas. ¡Mierda! Hola, soy Miquel Timoner i m'agrada fer mates. Tu sabies que els escarabats a vegades són peloters? Tio, se me'n va solla! Hola, provant, se m'entén? Sí, se m'entén. Tio, fas cara de content! XQ? Oh, que mono! Vola? Esperant que vos hagin agradat el vídeo de representacions d'acudits. Doneu-li m'agrada, subscriviu-vos si encara no ho heu fet, comenteu aquest vídeo i espero que vos hagi agradat molt. Au! Fins aquí el vídeo d'avui. Hòstia, Miquel. Espera. I en Timó? Ja. Va, Miquel, va, tranquil. Dios, por dónde no sé qué. Venga.
Espera, què he de dir? Joder, Joan. Bon dia! No, no! Bon dia! No! Bon dia! Vinga, Joan, no. Què he de fer? Va, que guiem. Joder, em pensava que